Em dic Jordi Clapers, fa 10 anys que tinc el projecte de fer la volta al món amb un veler de fusta sense escales i després de 9 anys de tenir aquest vaixell a gust a Sant Llorenç Savall, a la muntanya, restaurant-lo, ara ja l'he pogut baixar al port de Mataró i aquí acabarem la part del buc del vaixell i després ja vindrà la fase B i després ja serà posar els màstils i tot el que necessito per anar a navegar i començar el viatge. El viatge és fer la volta natural del món. Per fer la volta natural és sortir des d'aquí fins a l'estat de Gibraltar, i Gibraltar s'ha de baixar fins a Sud-àfrica, llavors després de Sud-àfrica comencem amb l'Índic, i a partir de que entrin a l'Índic segurament, i per estadística i això, ja tindré el meu primer temporal aquí, que en teoria no hauria de ser molt greu, però bueno, més o menys, i després ja és arribar fins a Austràlia i Nova Zelanda, que segurament tampoc ho vegi, no sé per què, però ja ho veurem. Després entrar al Pacífic, que sí que hi ha que ve-lo bo, el Pacífic és l'oceà més gran que hi ha al món, és la distància que hi ha més llarga entre terres, i aquí serà arrumbar cap al Cabo de Hornos, que és Sud-amèrica, que en el meu cas, ja m'agrada dir que és la primera vegada que ho diré, que jo en el meu viatge no faré al Cabo de Hornos, sinó que travessaré el Mar de Oces, perquè històricament va ser un espanyol basc qui va ser el primer que va passar per allà, dels d'aquí d'Europa, no? I després ja serà tota la pujada a l'Atlàntic i Gibraltar i tornar a Masnou, que és on tinc previst fer la sortida i l'arribada. Jo, la dieta que faig i que faré aquí serà la mateixa que faig a terra. I al final, els esmorzars, jo esmorzo igual que els cavalls, que és civada, i després els dinars és un dia arròs, un altre dia espaguetis o pasta així, i l'altre dia patates. I llavors això combinats amb salsa tomàquet o el que sigui, i tonyina amb llauna. I després pels sopars, jo que estic acostumat és a menjar verdura en llauna i carn amb llauna. Tothom, quan sent parlar d'aquest viatge, tothom sempre focalitza primer en els temporals, la soledat, els drames, les pors i tot això. El que passa és que d'un viatge tan llarg, el viatge en teoria, si va tot normal i bé, seran entre 6 i 8 mesos de viatge. De 8 mesos de viatge, sumant dies de mala mar i temporals, si va tot normal, no haig de tenir més d'un mes. O sigui que la part dura, diguem-ne, de tot el viatge és un 10% de tot el que és el viatge en si. No, vull dir que, a part dels temporals i d'això que ja hi és, ostres, el més important és tota la resta del temps, no? Que al final, en definitiva, és navegar, i navegar en el sentit d'estar integrat a la natura, no haver d'estar pendent de ningú, ni de regates, ni de temps, ni de res, sinó estar literalment integrat a la natura.